És impossible estornudar amb els ulls oberts. Ho has provat mai? Atxus! Ara que ho dius tens raó. Se'm tanquen els ulls. Els bebès tenen 94 ossos més que els adults. I quan és això? Doncs que l'esquelet d'un adult té 206 ossos, el d'un bebè té 300. Els homes utilitzen unes 15.000 paraules al dia, en canvi les dones utilitzen unes 30.000. A quina mà escrius tu? Amb la dreta. Soc dreta. I tu? Soc esquerrà. Saps que els gats i els gossos també poden ser esquerrans o dretans com nosaltres? No ho sabia. La pell és l'òrgan més gran del cos humà. Si la poguéssim estendre en forma de quadrat, faria 2 metres per 2 metres. Dels 639 músculs que té el nostre cos, utilitzem 200 músculs per caminar. Sabies que respirem pel nas perquè és la via més llarga cap als pulmons? Clar, així l'aire entra més calent i evitem constipar-nos. A veure, practiquem. Inspira, aspira. Inspira, aspira. Els nens tenen l'oïda més sensible que els adults. És el sentit que primer se desenvolupa en l'úter matern. Què fas? Pues pintar cabells, no ho veus? Sí que ho veig, però no entenc per què. Perquè m'han dit que hi ha 100.000 cabells al cap. Això és molt, ja no m'ho crec. Ja t'ho pots creure, ja, que és veritat. Les dones parpellegen el doble que les homes. El cos humà té la mateixa quantitat de pèls que els ximpanzés. La diferència és que els nostres pèls són molt fins i gairebé invisibles. T'has fixat que les dones creixen més ràpids que els nens? Ja ho veurem quan siguem més grans. Faré una estirada i traurem cap. Sabíeu que el cor té aproximadament la mida del puny? El pulmó dret és una mica més gran que l'esquerre. Això degut a l'espai que ocupa el cor al costat esquerre. No hi ha 2 empremtes digitals iguals, ni 2 llengües. Són úniques i poden mesurar 10 centímetres. El dit polze mesura igual que el nas. Mira. Dels 206 ossos que es troben a l'esquelet humà, 52 es troben al peu. Què estàs fent? Estic respirant i em passa l'hora. No aconseguiràs mai això. Nosaltres fem servir el mateix conducte. La pols que veiem a contrallum està format per un 90% de nostres cèl·lules mortes.